Bona tarda a tothom. Avui explicarem el conte dels tres bandits, de l'editorial Calandraca i l'autor Tommy Ungerer. En un pim seiem, en un pam escoltem i aquest conte comencem. Taratatachan, tachan, tachan, taratatachan, tachan, tachan. Tan, tatachan, tatachan. Els tres bandits. Vet aquí una vegada que hi havia tres ferotges bandits. Sempre anaven vestits amb enormes capes negres i alts barrets negres. El primer anava armat amb un trabuc. El segon duia una manxa plena de pebre i el tercer portava una enorme destral vermella. Quan es feia de nit, els tres bandits s'amagaven a la vora dels camins, esperant que passessin els carruatges. Eren uns homes terribles, temibles. La gent, quan els veia, es desmaiava de la por. Els gossos fugien cames, ajudeu-me, i ni els homes més valents s'enfrontaven amb ells. Quan els tres bandits veien aparèixer un carruatge, l'aturaven llençant pebre als ulls dels cavalls. Després, amb la destral, destrossàvem les rodes. I amb el trabuc amenaçaven els passatgers i els desvalissaven. Els robaven tots. Els tres bandits tenien el seu amagatall en el cim d'una muntanya. Allà tenien arquetes i baguls plenes d'ors, plata, arracades, rellotges, joies i pedres precioses. Una nit van veure aparèixer un carruatge. El van aturar llançant pebre als ulls dels cavalls. Després, amb la destral, van destrossar les rodes. Però quina va ser la seva sorpresa? Que dins del carruatge només hi havia una nena. Es deia Úrsula i era una nena òrfana perquè no tenia ni pare ni mare. Els tres bandits, en veure que dins del carruatge no hi havia res més, van decidir que se l'emportarien. L'Úrsula, en veure els tres bandits, es va posar molt contenta perquè havia d'anar a viure a casa de la seva tieta, que era molt rondinaire, i va pensar que potser ja no hi hauria d'anar. Així que els tres bandits van agafar una manta, van embolicar l'Úrsula i se la van emportar. Pobra Úrsula! Quan van arribar al seu amagatall, li van preparar un llitet ben tou i van acotxar l'Úrsula fins que es va quedar adormida. A l'endemà, quan l'Úrsula es va despertar i va veure totes aquelles arquetes i baguls plenes d'or, plata, arracades, pedres precioses i joies, va preguntar als tres bandits que per què era tot això. Però els tres bandits es van mirar els uns als altres sense saber què dir. Però com que estaven molt contents amb l'Úrsula, van decidir que anirien a buscar a tots els nens òrfans que estaven tristos i sols. I amb aquells tresors van comprar un castell enorme. I en aquell castell van tenir cura de tots aquells nens. I els nens i nenes que allà hi vivien vestien com els tres bandits, amb capes i barrets, però de color vermell. La història dels tres bandits es va escampar per tot arreu i gairebé totes les nits els tres bandits es trobaven a la porta del castell amb algun nen. Ells els recollien i tenien cura de tots els nens. Fins que els nens es feien grans i arribava l'hora de marxar. Però no penseu que marxaven molt lluny, no. Construïen les seves cases al voltant del castell fins que aquell indret es va convertir en un bonic poble. I amb el pas del temps, els homes i les dones que allà hi vivien van construir tres enormes torres en honor als tres bandits. Taratatachan, tachan, tachan, taratatachan, tachan, tachan, tan, tatachan, tatachan.